Hola a tots i a totes, jo sóc l'Enric Esplugues Pastor, alumne de l'escola d'Aina Isar i que actualment està cursant primer ESO. El que faré en aquest vídeo és recomanar-vos el llibre del pijama de ratlles. Aquest llibre va ser publicat el dia 5 de gener de 2006 per l'editorial David Fickling Books. Aquest llibre està escrit i narrat per l'autor John Boyd. La història d'aquest llibre està basada en fets reals i succeeix al camp de concentració de Auschwitz, on es tancaven els jueus. El que tracta és d'una família que viatja a Auschwitz i el que volen fer, aquesta família, és estar a favor de Hitler, ajudar-lo a tancar els jueus, etc, etc. I un dia el Samuel, que és el protagonista d'aquesta història, doncs es troba amb un refugiat que estava allà dintre el camp de concentració i, bueno, i doncs parlen de moltes coses, passen moltes coses també que són molt interessants de saber-les, ja que no se saben, per exemple, llegint la Wikipedia o coses així, sinó són coses que, doncs, que et marquen i que et fan reflexionar sobre moltes coses, com per exemple que no per ser d'una altra raça o no per ser diferent has de tancar gent a un lloc i matar-la o torturar-la. I jo crec que és un llibre per gent, sobretot, que li agrada llegir i que li agrada, doncs, estar en un llibre molta estona, bastant de temps, perquè no és un llibre curt i, bueno, és una història que la gaudireu molt si us agrada llegir. De l'1 al 10, aquest llibre, jo el puntuo amb un 9, ja que és un llibre que m'ha fet reflexionar sobre moltes coses, però hi ha hagut un par de capítols que se m'han fet una mica pesats.